Més Europa, el podcast sobre les relacions comercials de la Unió Europea. Una iniciativa d'SUPF i el Pregoner, en col·laboració amb la xarxa d'oficines exteriors de comerç i inversions d'Acció. La Unió Europea i el Japó. El Japó és el segon soci comercial asiàtic de la Unió Europea. El primer és la Xina. Si ampliem el marc a nivell mundial, el país del sol naixent és el setè soci més destacat tant en exportacions com en importacions de mercaderies de la Unió. No és casualitat, tenint en compte que es tracta de la tercera economia mundial, només darrere dels Estats Units i, com hem vist, de la xinesa. Dit d'una altra manera, i per fer-nos una idea del que això suposa, el Japó i la Unió Europea representen, junts, prop d'una quarta part del PIB mundial. Per tal de regular els fluxos comercials entre els dos territoris, des de l'1 de febrer del 2019 es regeixen per un acord de col·laboració econòmica que va de la mà d'un altre acord de col·laboració estratègica. Tot i que la seva entrada en vigor és força recent, el fet de comptar amb un acord de lliure comerç ja és de per si una gran notícia, tenint en compte la tradició proteccionista del Japó. De fet, les negociacions es van iniciar al març del 2013, tot i que anteriorment ja s'havia intentat posar una mica d'ordre en els intercanvis. A banda d'eliminar la gran majoria d'aranzels i altres barreres quantitatives, aquest acord també suposa un compromís ferm per part dels dos blocs per eliminar possibles obstacles qualitatius per al comerç, en molts casos derivats de les diferents regulacions nacionals sobre productes o sectors concrets. A més, és una aposta estratègica que va més enllà dels interessos estrictament comercials i permet reforçar les relacions entre Brussel·les i Tòquio sobre la base d'una evident sintonia pel que fa a les regles de joc i els valors que comparteixen els dos socis. De fet, comptar amb un acord d'aquestes característiques també serveix per ensenyar al món que dues de les economies més grans estan alineades en qüestions de naturalesa global, com ara la creixent tendència proteccionista o l'emergència climàtica. Tot i així, malgrat ser el més recent i actualitzat, aquest acord no és l'única via que defineix la relació comercial entre el Japó i la Unió Europea. Des de fa anys, diverses iniciatives i també diàlegs bilaterals han afavorit i regulat la interacció entre els dos territoris. Per exemple, l'any 2004 es va crear un marc de cooperació amb la intenció de promoure inversions bidireccionals. També cal remarcar l'existència d'una taula rodona empresarial per facilitar el diàleg i l'intercanvi d'opinions entre empreses japoneses i europees. En aquesta línia s'han dissenyat diferents programes per animar les empreses europees a endinsar-se en el mercat japonès i, finalment, el Centre UE-Japó per a la cooperació industrial promou, tal i com diu el seu nom, totes les formes de cooperació industrial, comercial i d'inversió entre les dues zones. A més, ofereix ajuda a les empreses de la Unió Europea i del Japó enfocades a l'intercanvi d'experiències i coneixements, fent un èmfasi especial en les pimes. La importància i la necessitat de tot acord comercial són evidents, però fixem-nos en la realitat que comparteixen aquests dos territoris. Segons les últimes xifres, les empreses europees exporten al Japó prop de 70 milions d'euros en béns i 28 milions en serveis. Anys enrere topaven amb nombroses barreres comercials, com ara taxes elevades sobre alguns tipus de productes o normes complexes que dificultaven l'activitat i la competència. Per això, entre d'altres novetats, amb l'acord del 2019, el Japó reconeix més de 200 denominacions d'origen comunitàries i viceversa, un fet que alhora protegeix els productors i agricultors europeus que venen a l'estranger. A més, l'acord vigent de lliure comerç obre el mercat de serveis japonès a les empreses de la Unió Europea i els ofereix també la possibilitat d'accedir a cursos de contractació pública al Japó. I, entre d'altres, l'acord també va dirigit cap al creixement de la tecnologia verda amb la disminució de les importacions de combustibles fòssils. D'altra banda, busca dissenyar normes que garanteixin un comerç lliure i just. En aquest sentit, la bona sintonia entre la Unió Europea i el Japó també es projecta en el seu compromís a seguir apostant per l'esquema multilateral del comerç global i el rol centrat de l'Organització Mundial del Comerç.
De fet, la relació comercial tradicional entre la Unió Europea i el Japó acostumava a caracteritzar-se per grans excedents comercials a favor del Japó. Les xifres es van anar anivellant de manera progressiva entre 2009 i 2019, quan les exportacions de la UE al Japó van assolir els 61.000 milions d'euros. Si especifiquem una mica més, les importacions del Japó a la Unió Europea són majoritàriament de maquinària, vehicles de motor, productes químics, instruments òptics i mèdics i també plàstics. Cap a una altra direcció, les exportacions de la Unió Europea al Japó provenen també en gran part d'aquests sectors, però en aquest cas hi hem d'afegir aliments i begudes. En clau de serveis, el comerç total entre la Unió Europea i el Japó representa prop del 35% del comerç total de mercaderies entre aquests dos territoris. Al mateix temps, les exportacions de serveis de la Unió Europea al Japó representen aproximadament el 50% de les exportacions de la Unió Europea al país. En altres paraules, al Japó, fer-hi negocis o invertir-hi pot ser un gran repte per a les empreses europees a causa de les característiques de la societat i de l'economia japonesa, també de les preferències del consumidor japonès. Ara bé, aquest repte pot convertir-se també en una important font d'oportunitats. Només cal veure l'interès creixent dels japonesos en sectors com el de l'oli d'oliva. Yuko Kijimoto és la directora de l'Oficina Exterior de Comerç i Inversions de Catalunya a Tòquio. És experta en dret i relacions internacionals i gran coneixedora tant de la realitat empresarial europea i catalana com de la societat i les formes de fer negoci del Japó. Està així al capdavant de l'Oficina d'Acció a Tòquio, que va ser la primera oficina a l'estranger del govern català el 1988 i té la doble funció d'internacionalitzar empreses catalanes i captar inversions cap a Catalunya. Yuko Kijimoto, buenos días. Muy buenos días. Acabamos de analizar el origen del acuerdo de libre comercio. ¿Consideras que este acuerdo era necesario? Sí, la verdad es que este acuerdo ha sido muy necesario para empresas europeas, porque el acuerdo de libre comercio era muy necesario y Japón ya había firmado este tipo de acuerdos con algunos otros países, competencia de la Unión Europea, digamos, tales como con México, Chile o Suiza o con Australia. Por ejemplo, me gustaría citar un caso de los vinos chilenos. Hasta el año 2014, Francia había sido siempre el país que más exportaba vino a Japón. Pero después del año 2015 fue sustituido por Chile. Desde entonces, Chile sigue siendo el primer exportador de vino a Japón. Japón firmó este acuerdo de libre comercio con Chile el año 2007. Chile realizó unas campañas de promoción potente y consistente. Después de 7 años, sobrepasó Francia y se convirtió en el primer exportador de vino a Japón y sigue manteniendo esta posición al día de hoy. Así, yo creo que ahora productos europeos tienen posibilidad de reconquistar el terreno perdido, compitiendo en la misma condición que los chilenos. Así que este acuerdo era muy necesario para empresas europeas. ¿Estamos en condiciones para evaluar su impacto en las relaciones comerciales entre Japón y la Unión Europea? El balance de medio y largo plazo habrá que esperar un par de años más. Pero ya en el primer año, el año 2019, desde la puesta en marcha del acuerdo, se ha registrado un incremento de exportación de varios productos de Europa a Japón. Unos 12% de carne porcino y unos 10% de productos lácteos, unos 14 y 9% de artículos de piel y ropa, respectivamente.
y unos 16% de maquinarias electrónicas, tales como equipamiento para telecomunicación y circuitos electrónicos, etc. Esto entre Japón y la Unión Europea. Exacto, sí. Y más concretamente entre Japón y Cataluña. Bueno, los productos catalanes también han gozado este inicio del acuerdo en los sectores especialmente de carne porcino o vino. Sí, Didi. Sí, bueno, pero bueno, estos sectores son potentes en Cataluña también, por supuesto, y aunque pero bueno, lo tengo que mencionar, quizás este aumento ha sido protagonizado más por productos y marcas, empresas ya estabas presentes en el mercado Japón antes del inicio de este acuerdo, porque bueno, es un mercado que tarda tiempo para entrar, pero a partir de, bueno, ahora las empresas catalanas también pueden gozar las condiciones más liberalizadas, así que bueno, podrían aprovechar más este acuerdo a partir de ahora. ¿Cuáles son los sectores económicos europeos más beneficiados? ¿Los productos estrella? ¿Son los que me decías antes de porcino? Sí, bueno, alimentos, el sector alimentación y vino o carne porcino, o bueno, a partir de ahora, porque bueno, de reducción de tasa arancelaria es un poco gradual, así que bueno, a partir de ahora más queso o chocolate o estas cosas también. ¿Estas son las que también han aumentado más? Creo que lo han aumentado más son vino o carne porcina. Y en relación a la economía de los productos catalanes, ¿coinciden los sectores o aparecen otros también? Es un poco lo que hemos comentado antes. Sí, bueno, es lo que hemos comentado antes, pero bueno, es que son los que están beneficiados en Europa, bueno, son iguales en Cataluña. Realmente es que, bueno, carne porcino de Cataluña tiene mucho peso dentro de Europa también para exportación a Japón. Así que, bueno, este es uno, y también el sector vino. Vale. El primer año. Vale. ¿Cuáles son los problemas más comunes de este acuerdo de libre comercio? Digo, no me gustaría decir problema, usar la palabra problema, pero bueno, no, es que bueno, Japón, quizás es problema de Japón, o es que esa diferencia cultural entre Japón y Europa en general, o Cataluña, es que bueno, el acuerdo de libre comercio es una cosa, ha sido muy positivo, pero para penetrar al mercado japonés se requieren otros factores también. Es que normalmente empresas japonesas, importadores, digamos, quieren establecer una relación de confianza antes de empezar negocios con cualquier empresa extranjeras. Pero bueno, por parte de Europa o Cataluña también, normalmente desean el resultado más inmediato. Y aquí hay una discrepancia grande de, bueno, cómo hacer negocio, cómo empezar negocio. Esto es, bueno, no es de, bueno, problema de acuerdos, sino que, bueno, acuerdo es muy bueno para que productos o empresas europeas y catalanas puedan competir con otros países, pero hay otros factores de Japón que también es difícil entrar. Así que bueno, hay que prepararse con con estrategia clara para entrar en Japón. ¿Esto podría ir asociado a la cultura japonesa?
Sí, yo creo que es un poco cultura japonesa, que quieren, por ejemplo, solo para tener reunión, quieren tener mucha información o quieren, bueno, también es un poco prudente o se sabe mal gastar tiempo si no pueden dar algún resultado. Entonces, bueno, son un poco, digamos, tímidos hacer reuniones de negocios con, bueno, empresas no están tan no conocen bien o no ha entendido bien todavía. Así que, bueno, por parte de empresas europeas tienen que hacer, bueno, acercamiento o consistentes para llegar a, bueno, reuniones con empresas japonesas. Y ya para acabar, Yuko, si tienes solo alguna anécdota o alguna otra cosa que nos quieras comentar. Anécdotas bueno, no exactamente, es que anécdota para que, bueno, tengan que tener paciencia. Quizás, bueno, una marca de vino que atendemos hace 2 años o 2 años y medio, ahora está apareciendo en el mercado japonés. Así que, bueno, que tengan paciencia, por favor. Nos lo apuntamos. Muchas gracias, Yuko, por atendernos. Gracias a ti. Parlem amb Joaquim Llorente, que és el Chief Innovation Officer de Zobele, per parlar sobre la relació que té la seva empresa amb el mercat japonès. Molt bona tarda. El que primer volem fer és explica'ns exactament què feu a la vostra empresa, a què us dediqueu, qui sou, una mica per posar-nos en context amb qui estem parlant. Molt bé, bona tarda. Mira, nosaltres som, abans de res, explicant, nosaltres som una empresa B2B. Vol dir que no som una empresa que va directament al consumidor. El que fem nosaltres és innovem, desenvolupem i fabriquem per marques, per empreses que tinguin marca. Això com funciona? Doncs normalment les empreses ens contacten o bé perquè ja tenen algun concepte definit, però no saben com desenvolupar-lo i fabricar-lo. Ens anteposem nosaltres amb les seves idees. I la major part del temps, de fet, el que fem és identifiquem les necessitats de mercat que tenen ells perquè volen créixer amb la categoria, perquè la competència els està atacant, els busquem una solució de producte, els desenvolupem o els fabriquem. O bé, inclús el que arribem a fer és els recomanem nosaltres, en funció de les tendències del mercat, les necessitats dels consumidors, quins serien els beneficis que els fan falta, innovem en conseqüència, desenvolupem el producte en conseqüència i els fabriquem. I això ho fem bàsicament en 2 grans categories. Tu pensa que normalment el nostre producte acaba en un supermercat. I normalment acaba en el lineal de drogueria perfumeria d'un supermercat o acaba en el lineal de productes d'ús personal. És a dir, si parléssim de drogueria personal i perfumeria, estaríem parlant amb alimentadors insecticides, que són líders mundials. Suposo que coneixeu marques com Airwick, Ambipur, Glade, tot això som nosaltres, estem tots darrere normalment innovant i desenvolupant. O si parlem de productes de la llar, també estaríem parlant de detergència, estaríem parlant de neteja, sempre intentem amb valor afegit. I si estem parlant de productes més d'ús personal o de bellesa, doncs cremes d'ús personal, locions, etc. I això és el que fem nosaltres. Insisteixo, els creem el concepte i els fabriquem als nostres clients. I llavors, des de la vostra experiència que teniu, exactament, és a dir, com ja per començar a parlar de la vostra entrada al mercat japonès, diguéssim, quant de temps passa des que comença el negoci fins que decidiu entrar en aquest mercat? Clar, tu pensa que nosaltres ja érem al Japó, d'una forma indirecta. Nosaltres som una multinacional que, per cert, té el centre d'innovació mundial a Barcelona, i nosaltres ja estàvem treballant amb el que s'anomena les Fast Moving Consumer Goods Companies, és a dir, les grans multinacionals d'aquests sectors de gran consum, que per tant estan venent a tot el món, incluït Japó. Per tant, nosaltres ja havíem desenvolupat i estàvem fabricant a les nostres fàbriques productes per ells. Ells
tenen, deixa'm dir, un foc una mica més tradicional al Japó. És a dir, tots ells tenen empresa al Japó amb japonesos allà, correcte? I fins a aquella època, ja parlo de fa uns quants anys, aquesta era la relació que teníem amb el Japó, molt indirecta. A través del pla estratègic que vam desenvolupar, vam determinar, a més, que hi havia oportunitats per nosaltres de buscar clients locals i ens hi vam posar. Ens hi vam posar a entendre com nosaltres podríem directament poder vendre a les marques japoneses en el mercat de Japó. Això va ser el primer anàlisi que vam fer. Arrel d'aquí va començar l'aventura, no? Perquè no és el mateix que tu parles amb una multinacional que localment ja té la seva gent, a tu directament parlar amb una empresa japonesa. Per tant, el que teníem molt clar és que des de Barcelona vendre directament al Japó és pràcticament impossible si no tenies ajuda. Perquè el mercat del Japó és un mercat radicalment, en molts aspectes, diferent al nostre. Començant des de la mentalitat del consumidor, que en molts aspectes és diferent a la que tenim aquí a casa nostra, i també en la forma que es fan els negocis. Per tant, el que vam fer va ser demanar ajuda. Va ser demanar ajuda amb experts del mercat japonès. I no estic parlant necessàriament, perquè jo crec que hi ha molts mites de com s'has de preparar les reunions, de com són els japonesos, de vés en compte amb el que dius o el que no dius. Això, per mi, ja està demostrat a la nostra empresa que està en un segon pas. Clar que és important, però no és definitiu. El que és molt més important és que entenguis a identificar les seves necessitats i com poder comunicar-li que tu, com a empresa, pots transformar-te en un partner per a ells i podem fer negocis junts. Un dels grans aprenentatges és que els japonesos no busquen un proveedor, que busquen és un partner. És realment molt complicat fer la teva primera comanda, però un cop ets a dins, també és molt complicat sortir, perquè es busquen relacions a llarg plaç. De fet, en aquest sentit, sí que et volia preguntar, ja comentaves, no tant en aquest tracte, potser en aquestes coses que són una mica més mundanes, però a l'hora de fer negocis, quines diferències vau trobar respecte als negocis que estàveu fent aquí a nivell europeu, a nivell d'Espanya, Catalunya? Mira, bàsicament, a part del món del consumidor, que podem parlar un altre dia si vols, de quines són les grans diferències de les necessitats que tenen la població japonesa respecte a la de casa nostra, per molts motius, perquè la població està motivada per altres beneficis que els nostres, perquè la població està envellint d'una forma diferent, per tant has de targetar un altre tipus de públic, etc. La forma de fer els negocis és un pes que mossega la cua, m'explico. És molt complicat fer negocis a Japó si no tens una reputació. Un cop tens la reputació pots fer molt negoci, però com comences sense tenir reputació? I això és el que moltes empreses no acaben d'entendre, no? De com trencar aquest cercle viciós. Però es pot trencar. I es pot trencar generant confiança. Pren temps, no tant com ens pensem, i contesto la teva primera pregunta. Des que vam iniciar els nostres contactes fins que vam llançar producte, no van passar més de 6-7 mesos. Quan tradicionalment s'està parlant d'anys a vendre a Japó. No és necessàriament cert. Sempre i quan estiguis segur que tens el producte que encaixa amb el consumidor japonès i entenguis mínimament com contactar amb la persona correcta a dins de l'empresa correcta i traspassar aquesta informació. I actualment, què us està portant a fer negocis amb el Japó? Més enllà, evidentment, el que és més evident, que és a nivell de volum de negoci vostre. Clar, el mercat japonès és molt interessant. Pensa que ja la quantitat de població que hi ha al Japó és molt significativa. És un públic que, a més, és comprador, és un públic que no necessàriament es mou tant com es mou en altres països per un tema de cost, sinó es mou per un tema més de qualitat. Això fa que també puguis obtenir uns marges molt més interessants. Per tant, hi ha un tema de profit, de benefici claríssim, i a més és un mercat molt fidel en aquest sentit. Tu saps que una de les coses més complicades al món dels negocis no és obrir una compta, és mantenir-la. I si tens un client que és fidel, és tot molt més senzill. T'evita tornar a començar a girar la roda, no? Llavors, el moment que vam entrar amb un client, amb un projecte, perquè sempre hi ha un projecte de prova, això és així, sempre hi ha un projecte de prova, que no serà necessàriament en absolut referent del volum que tu posteriorment pots aconseguir, perquè el japonès no se la vol jugar.
És una estructura molt jeràrquica, és una estructura de prendre molt poc risc i les coses es prenen amb una mica de calma. Un cop tu has demostrat, com hem fet nosaltres, que ets un partner de confiança, les coses comencen a anar extremadament ràpides. I si vols ja entrem una miqueta més a nivell de formar part de la Unió Europea, de com a empresa europea pots entrar al Japó, i una de les qüestions que estem tractant és, arrel del gran pacte de lliure comerç que es va firmar entre el Japó i la Unió Europea fa relativament poc, et volíem preguntar si això us ha ajudat d'alguna manera o si us ha suposat algun canvi en la forma en la que feu negoci, si, per exemple, us ha ajudat a tenir més benefici, a facilitar algun tràmit, una mica com us està anant des de llavors? Sí, no, correctament. La part menys complicada o menys a tenir en compte, efectivament, avui en dia, és la part burocràtica, administrativa, legal, perquè, com bé estàs dient tu, les coses han canviat molt i és molt senzill des d'aquest punt de vista fer negocis al Japó. A nivell aduaner, com saps, és molt econòmic i molt senzill. La gran barrera és la barrera que explicava una mica més abans, és la barrera aquesta més cultural al nivell dels negocis. Per tant, Europa ha fet un gran esforç per establir relacions comercials al Japó, però encara falta molta més apoyo, suport, amb experts, praxis, pragmàtics, amb organització de negoci que t'ajudin realment a mobilitzar-te correctament dins del Japó. I ara just que comentaves, no?, que trobaves a faltar algunes coses, hi ha algun punt més que diguis, ostres, mira, aquestes coses encara ens està costant accedir a certes, no sé si a certes ajudes, si per exemple hi ha algun tràmit que encara és molt farragós de fer, molt llarg de fer. Hi ha alguna cosa que sí que en el vostre dia a dia us compliqui la vida i que creieu que es pot millorar? En començar és complicat perquè el difícil és anar de la mà d'algú que et guiï. No pots anar al Japó sense algú que et guiï. I aquest algú que et guiï té que ser algú no solament que entengui la cultura japonesa, d'aquests n'hi ha molts. Té que ser algú que entengui també la teva cultura i que et faci de pont. Perquè serà l'única forma que podràs realment establir aquesta relació de confiança amb ells. Nosaltres vam tenir la gran sort que vam treballar amb Acció i ells tenen aquestes figures, tenen les seves oficines i tenen persones, professionals, que són híbrids, no? Que són japonesos catalans. I això va ser, per mi, una de les claus fonamentals. No tots els països estan tan preparats. Aquí a casa nostra ho estem molt, per cert, i a vegades no ho sabem. Però per mi la gran barrera, més que les burocràtiques que parlàvem abans, o arancelàries o administratives, és aquesta. És aconseguir la primera visita. Preparar-la correctament. Pensa que una reunió al Japó no té res a veure amb una reunió a Europa. És completament diferent. No saps mai, al principi, qui és, i està feta la mesa d'intenció, la persona que prendrà la decisió. No saps mai. No saps mai quins són realment les coses que són més importants per a ells en aquell moment. Aquí a Europa vas de cara a la galeria, de cara a la barraca, perdó. És el preu i és la qualitat, normalment, i la logística. Allà va molt més enllà de tot això. Doncs has de tenir algú que realment t'assessori en cada una d'aquestes reunions, insisteixo, sobretot a l'inici, que estem en aquesta fase de generació de confiança, que t'assessori ben assessorat per passar aquesta primera barrera. Un cop l'has passat, les coses són molt senzilles, inclús més que aquí en moltes ocasions. D'acord, doncs, Joaquim Llorente, moltíssimes gràcies. Això ens despedim. Joaquim Llorente és Chief Innovation Officer de Zonbele. Moltíssimes gràcies i moltíssima sort en el futur. Moltes gràcies a vosaltres per la trucada. I fins aquí aquest espai dedicat a les relacions comercials entre la Unió Europea i el Japó. Si vols saber quin és l'estat de més acords entre el bloc comunitari i altres parts del món, no dubtis a escoltar els altres capítols.